estic molt content, perquè ara la filla això tornarà a ser com antes. Clar que sí, vaig super desbocado. No, i serà gros. I ara com que llevaran el carril bao, agafaré el cotxe i diré tope per carril bao, per aquí, i si fan obres és igual. I sabeu què? Avui de matí ja m'he saltat 3 semàfors en vermell a peu per les avingudes. Ara tenim llibertat. Tanta normativa, tanta normativa. Salud. A ver, joven, una ronda para todos. Yo les invito. Ahora hay que volver la ley del maleante. Això era una ley. Això era una ley. Ley de los maleantes. Això... Perdó. Això era una ley. Ara vivim a una democràcia con toca, con libertad. Això és llibertat. Esto és libertat. Ara, gràcies a aquesta llibertat que tenim, vaig sense colsonsillos. Perdoni, si diuen que els són blancs. Calçons blancs, no, això és en català. En mallorquí, colsonsillos. Cambio climático. Què és això del cambio climático? Quina beneitura. Aquesta gent ha perdut les eleccions i ja plou. Mira això, quina netedat, per favor. S'han llevat tots els grafitis, tot això estava pintat, i ara ja, los espanyoles, primero, tothom podia fer el que volia, ara està net. On s'ha vist mai aquest vandalisme? Sí, perdoni, però i aquí? Bueno, Això són grafitis? Sí, bueno, això són grafitis, però aquest grafit, això deu ser una cosa medieval, del tiempo de los moros. Ja poden dir moros ara.